directe al COI. Carol, gràcies per atendre'ns. Joan Lluís, Escoda, al COI, endavant. Bona vesprada. Doncs moltes gràcies, companys. Doncs serem vinguts, com veieu, fins a l'Ajuntament d'Alcoi i ens trobem molt ben acompanyats per la regidora de festes, Carol Ortiz. Carol, la veritat és que un plaer retrobar-nos de nou, que feia temps que no ens veiem. Moltes gràcies per atendre'ns. No, gràcies a vosaltres. Quan em crideu, doncs, en la mesura de lo possible, jo en seguida. Això és així, és molt cert. Jo, Carol, volíem parlar avui perquè, bueno, així publicat ja, que el Consell ha aprovat aquesta modificació del Vic, com és el Nadal. Hem viscut un Nadal molt difícil, molt especial, que ha mantingut la ciutat de Nadal, Alcoi, aquesta il·lusió, aquesta esperança, malgrat totes les circumstàncies. Personalment, per a tu, m'imagino que haurà sigut un esforç, també. Bueno, sí, ha sigut un esforç perquè era un tema molt complicat, no? Lo de la màgia de la ciutat d'Alcoi tenia que ser. O sigui, no n'hi havia forma de dir que no, tenia que ser. Han fet el millor que ho hem sabut, sempre consensuat en els majestats dels reis. I bueno, ells es van traslladar que volien fer-lo sí o sí i, bueno, i això és el que hem fet, de treballar en ells. Vamos, jo crec que des del mes de juliol que estem treballant i, bueno, i així no ho van fer. Quina sort, Carol, poder parlar amb ses majestats també. Sí. És la veritat, quina ocasió. La veritat és que sí, perquè jo tinc fills xicotius i sempre ho diuen molt, molt contents de dir «Ai, la meva mami que coneix els reis i tal», i entonces jo les crea ahí una màgia perquè és de veres. Perquè és que existeix, ja hi està. Es conec i ells ho saben, que jo tinc comunicació directa. Que bonic. Sí, sí. Bé, i parlant d'esta cavalcada, no?, i de tots els actes que enguany s'han hagut de modificar per la situació, està clar, però hi ha previsió de quan es puga tornar a celebrar el Nadal al Collà, com veníem acostumats a fer-ho. Sí que ja s'ha demanat al Consell totes aquestes modificacions, que m'agradaria que ens comentares un poc aquest canvi d'horari del pregó i la modificació de l'itinerari de la cavalcada. Sí, nosaltres ja ho vam portar a terme l'altre any, que sí que es va poder fer, perquè això es venia demanant des de totes les associacions que participen en aquesta cavalcada. Era algo, jo crec que més que, també sempre jo dic que l'horari té que ser infantil, no? I també tota aquesta gent que gràcies a ella és possible, no? És tota aquesta màgia que participa moltíssim, jo crec que uns 1.500, pues que pogueren arribar a casa una hora prudencial i poder estar en les famílies i obrir els seus regals en els seus fills, en els seus nets o en les seues famílies. Van fer moltíssimes reunions, en tot moment van recolzar junt que neix, perquè això no ho vaig decidir jo, sinó va ser una proposta més que ells en traslladen a mi, aquesta inquietud, no?, de dir... De poder perquè, clar, hi havia un moment que esta màgia d'esta cavalcada, n'hi havia un moment que es pedria, no?, es pedria, perquè és un tros que, des de luego, no n'hi ha ningú i tal. Entonces vam proposar que per què no, el centre històric d'Alcoi, no?, que començara. Sí que vam poder començar més a dalt, no?, per el trosset que havíem llevat de més, per el que havíem acurtat. Entonces, comencem de més a dalt, però acabem en el pont de Maria Cristina, que es diu, al final de l'Avinguda País Valencià, i jo crec que l'últim any ho vam posar en marxa i tota la gent contentíssima, no? Perquè, de fet, s'acaba una hora puntual que la gent pot anar a casa i no passaven per aquest tros que res tenia que veure en el centre històric i, bueno, jo crec que va ser un logro, però per part de tots. Bueno, finalment el Consell sí que ha ratificat, perquè és un Vic que està protegit, tot el procediment, tot això anar a l'Alcoià, per tant s'ha reconegut que és una bona opció. Sí, i, bueno, nosaltres vam informar abans de prendre la decisió i ho vam informar, o vam investigar que no es podia modificar el Vic per ninguna de les maneres, perquè això ha costat molt aconseguir-ho, des del 2011 crec que el tenim, i res, i vamos, vam dir avant, el que passa és que ja sabeu que la burocràcia i l'administració pues porta el seu temps, però nosaltres quan ho vam fer ja teníem el consentiment. Sí, clar. Tot consensuat, ara ja s'ha portat a terme, s'ha consensuat, el Consell ha donat el vistiplau. Queda algo de termes d'estos burocràtics, però bueno. Bueno, el Consell ja ha donat, està ahí, ja s'arribarà. Doncs moltíssimes gràcies per les explicacions, per continuar treballant, no?, per continuar aquest missatge, que també és important, i esperem parlar ben pront també d'altres qüestions. Quan vosaltres vulgueu, em crideu i així estaré. Moltes gràcies, Carol. Vosaltres. Companys, nosaltres tornem.